Estic amb el Fortià Prats, afiliat a l'ONCE i exalumne. Fortià, del teu testimoni ens ha sobtat el canvi professional que has fet de treballar a l'administració com a administratiu i després passar al tema de l'acupuntura. Com vas viure a nivell formatiu, a nivell d'adaptacions, una experiència i una altra? Vas veure una diferència? Vas notar algun tipus de diferència o al final el que s'estudia és indiferent? Doncs, jo en l'àmbit de l'administració, d'administratiu, m'agradava, però jo notava que no era la feina que... no sé si existeix la feina de la vida d'algú, però notava que necessitava un canvi. Hi havia algunes coses, moltes coses les podia fer, però unes quantes no. I el tema de treballar tant amb l'ordinador i això doncs em tenia una mica, com neguitós, no? Llavors vaig descobrir, abans de l'acupuntura, vaig descobrir el massatge shiatsu, que és un massatge japonès, i vaig començar a estudiar-lo. Això ja fa més de 10 anys i em va enganxar totalment i a partir d'aquí ja he anat estudiant reflexologia, acupuntura, craniosacral, he anat fent diferents disciplines, estudiant diferents disciplines, totes enfocades cap a un mateix lloc, i després, clar, m'encanta aquest treball perquè m'ho puc manegar tot sol i no necessito l'ajuda de ningú i a part que m'agrada molt fer-ho. Com valores la jornada d'avui? Molt emotiva, almenys per la meva part, perquè m'he trobat amb molta gent que feia més de 20 anys que no em trobava i no sé, això molt festiva i esperant que continuï així perquè jo almenys tornaré dissabte i és, no sé, molt emocionant. Perfecte, moltes gràcies. A vosaltres.